Vull parlar de la llum que fa ombra als camins clars, llunyans del passat, de la boira que gela i torna humit l'ahir, que cruel no s'esfondra. Vull parlar de la neu, de la pluja cobrint d'incerteses el temps, de l'amor i del dolor humiliant que ens recorda que no som més que persones i que tu ja no ho ets, Raquel, germana abstracta. Permet-me intentar que el teu nom sigui etern, ple de tinta i cobert de riquesa i d'enyor. No vull, germana, conciliar el son. No vull, germana, oblidar els teus dons, la força, els teus dits comuns i tot el que un dia et va fer persona pot, amb allò que creu omplir-me quan la sort m'acarona ofensiva als ulls i al cor. No sé desfer amb paraules la mort, ni puc escriure que la vida és mon dolor, la pena, el meu petit món. Vull lluitar per ser lliure i pel mot. Vull ser plena i comprendre aquest corc que fa de l'alegria un immens solc. Hi ha incerteses i qüestions en el sol de la meva ànima, però mor, germana, mor delicada, la por. Solcant runes el vent em crida, el meu alè de cera ataca, xiu-xiuejant dolç l'arribada de l'amor. Vida i estimada, diu la paraula capficada en aquesta tendra amenaça. Carícies que s'adormen dins breus paratges de transcendència, mirades que miren i fugen, humida fe en la presència. Boques de rem que quan fermenten sorprenen per un sol segon la por, el temible huracà, el desert que dub que soca, els versos que escapen intrèpids d'una estranya convicció. Aquestes paraules de molsa que a poc s'esvaeixen són la tortura de l'hivern. Fosca, freda, humida estança, esfereïdora entranya. El dolor és abstracta queixa, soscava trist l'absència humana. Les cendres d'ahir no són més que buit
de l'infinit neguit. Magma que llaura vement, demanant llàgrimes de plata. Tanca els ulls amb dolor. Veig uns ossos coberts de pell bruna i deix tendre. Unes mats amb 5 dits que tremolen i intenten fer mots. Rara gramàtica. Les 4 de la tarda hi fa un dia polit, estriat, de tardor. Tanca els ulls amb dolor i no hi sóc. Déu meu, on ha anat a parar aquell llum roquestrós i constant que cobria d'essències les coses? On ha anat a parar aquell tendre sospir, aquell llarg gemegar traduït en paraules? Déu meu, on has anat a morir, Raquel? On són ara els teus ulls plens de foc i d'estrelles? On són ara els teus llavis de poma i de maduixes? On ha anat a parar el teu crit enrabiat d'amor, foll i vivències? Aquest solc esdevé ja un tresor i el dolor, dolorit, és un hort.